la presentació que han fet avui a Londres, de Menorca, com a illa referent per la pràctica esportiva, és la primera iniciativa que s'ha duit a terme de forma exclusiva des de Menorca i per Menorca, i és que ens ha de posar ja obrir camí per el que ha de ser aquesta promoció diferenciada de la nostra illa a partir del 2019, en què assumirem en el 100% les competències en promoció turística. La resposta ha estat una resposta molt positiva, al voltant d'una vintena de periodistes, de gens de viatge i de turoperadors especialitzats que han mostrat el seu interès per Menorca. I jo crec que hem estat capaços de mostrar una illa que és un referent per la pràctica esportiva. La qual cosa encaixa perfectament en el que són els objectius de la Fundació Foment de Turisme de Menorca. En primer lloc, perquè és una, la pràctica esportiva ajuda a rompre l'estacionalitat. Per tant, són turistes que ens visitaran sobretot primaveres i tardors. I en segon lloc, perquè es tracta de l'esport atreu, un tipus de turisme de qualitat. Qualitat amb els dos sentits que sempre ho han definit. D'una banda, qualitat quant a capacitat econòmica, i d'altra banda també qualitat, perquè un turista de qualitat és aquell que valora Menorca per lo que és i per tant per aquest entorn privilegiat per poder fer pràctica de l'esport.